Hola, em dic Loida Sanz i llegiré el Salm 81, per al director Gitit de Saf. Celebreu Déu, la nostra força, aclameu amb goig al Déu de Jacob. Feu pujar un càntic i toqueu el tamborí, la cítara melòdica i l'arpa. Feu sonar el corn en la lluna nova, en la lluna plena el dia de la nostra festa, perquè és un estatut per a Israel, una ordenança del Déu de Jacob. Ho va establir com un testimoniatge Josep, quan sortí contra la terra d'Egipte, on vaig escoltar una llengua que jo no coneixia. He tret la càrrega de la seva espatlla, les seves mans s'alliberen del cabàs. En l'angoixa tu vas cridar, i jo et vaig rescatar, et vaig respondre en el lloc amagat de la tronada. Et vaig posar a prova a les aigües de Meribà. Selà, escolta, poble meu, i jo donaré testimoni contra tu. Oh Israel, si m'escoltessis, no hi haurà cap déu estranger enmig teu i no et prostraràs davant cap déu aliè. Jo sóc Javé, el teu Déu, que et va fer pujar de la terra d'Egipte. Obre ben oberta la teva boca i jo te l'ompliré. Però el meu poble no ha escoltat la meva veu. Israel no m'ha volgut. Per això els vaig lliurar a la tossuderia de llur propi cor. Van caminar en llurs propis consells. Oh, si el meu poble m'escoltés, si Israel caminés en els meus camins! En un instant subjugaria llurs enemics i giraria la meva mà contra llurs adversaris. Els que odien Javé se li sotmetrien i els seus temps duraria per sempre. I ell l'alimentaria amb el blat escollit i amb la mel de la roca jo et satisfaria.